dia 15 va ser més un acte doncs, de donar a conèixer la ciutat, el que és el projecte de cooperació internacional de l'Associació Alba Burkina Faso, i bueno, va ser més un acte festiu i de sensibilització. El projecte que portem a terme a Burkina Faso ja fa 10 anys que el vam iniciar. És un projecte en el qual la nostra associació està agermanada amb una associació local de la segona ciutat més important de Burkina Faso, que es diu Bobo Dioulasso, i amb una associació d'allà, que és una associació de promoció de la dona, és amb els que col·laborem. La idea és que nosaltres col·laborem des d'aquí, doncs, bueno, aportant idees, aportant doncs, el nostre coneixement i aportant fons socials, fons econòmics, i cooperants que van allà a aportar alguna cosa, doncs a fer doncs, un farmacèutic que va formar amb unes noies pel tema d'un depot de medicaments que tenim allà, per diferents temes. Però la idea és que el projecte el tiren endavant ells i tot el que es fa allà, els importants, els actors, són ells, són gent d'allà. Empoderar-los seria una mica, no? La idea és que ells prenguin consciència de que, bueno, que ells tenen moltes capacitats, mancances, doncs igual que les tenim nosaltres aquí, però que ells són capaços de fer coses i que dintre d'aquell país tan, tan pobre, jo penso que també quan nosaltres anem, a part d'una ajuda econòmica que els hi aportem un alè d'esperança i de que hi ha gent bueno, doncs que pensa en ells, que s'ocupa d'ells, que fora d'allà vetllen perquè ells tiren endavant. L'associació Alba, el tema de la sida, va ser un tema molt punyent fa uns anys, quan teníem doncs, els pacients que s'atenien aquí hi havia un percentatge molt alt de pacients que morien. Llavors l'associació estava molt sensibilitzada cap al tema de la sida. A l'Àfrica Negra, com sabeu, el tema de la sida també és un tema molt, molt greu. Aquesta associació d'allà, de promoció de la dona, neix també amb la idea de prevenir la sida. Prevenir la sida sobretot amb les dones més pobres, amb les noies joves més pobres, que per evitar els matrimonis forçats doncs escapen de casa, cauen a la prostitució, queden infectades a la sida, quan tornen a casa són absolutament rebutjades. Vam pensar, ells van pensar, la veritat és que va ser una proposta d'ells, no? Que una manera de prevenir la sida en allà era empoderar la dona. Era aquestes dones formar-les perquè tinguessin mitjans econòmics per tirar endavant sense marit, diríem, i sense família. A través d'ells sorgeix la idea de fer una escola de costura. Penseu que allà la costura local és important perquè ells porten la seva pròpia roba. La roba occidental sí que ha arribat, hi ha molta gent que la porta, però ells per qualsevol celebració, per qualsevol acte, estrenen vestit, no? I vestit típic. Amb la qual cosa sí que és una font important de treball. Es va crear una escola de costura a la qual hi accedeixen només dones i amb unes condicions econòmiques dolentes. I el que hem començat ara a finançar i a construir és una petita empresa, val? On bueno, s'intentarà que les millors alumnes que acabin cada any puguin incorporar-se en aquesta empresa per començar a treballar. Sí que és veritat que ja des de la primera promoció a les millors alumnes de cada any se les premia amb una màquina de cosir per elles, no? Bueno, això és una font de treball ja directament. Vull dir, si una dona allà sap cosir, no? Sap tallar, sap cosir i disposa d'una màquina de cosir a casa seva, ja té feina assegurada. La matrícula per accedir és un preu molt baix, i si no la poden pagar també poden accedir igualment. Llavors es va construir el centre aquest de costura i paral·lelament es va construir un petit centre de salut. En aquest centre de salut es proporciona medicaments a la gent que no els pot pagar la medicació habitual, allà no hi ha les medicines gratuïtes com aquí. Se'ls proporciona els medicaments a baix preu o gratuïtament a qui ho necessita. I també hi ha un metge i uns infermers que hi van cada dia. Tot això bueno, s'intenta una mica doncs, que ells siguin cada vegada més autònoms, inclús econòmicament, però clar, és molt difícil i sempre esperen doncs, això, doncs, tot el que els hi podem aportar des d'aquí.